Avui tenim convidats, la meva germana, el meu cunyat i els peques. Quin millor moment que avui per fer un plat que no hem fet mai. Exacte. És la millor manera de provar un plat. Fer un dia que ve tothom per primer cop. No fer un test una vegada, a casa, una mostra, com jo faig... No. Què faràs? Sí, fem fideuà. Fideuà. Porta temps demanant-m'ho, porta un temps. Has fet la recepta, tot ja? He buscat una recepta online, sí. Bueno, ja sap. Sí, té bona pinta. Has mirat el ChatGPT? No. Fotuda. Bueno, a veure què tal. És una recepta d'una noia. Bueno, doncs vinga, va. Directe, farem com un programa de cuina. Directe a la paella. Hola. Bueno, avui fem diferent. Avui en comptes de paella farem un arròs, farem una fideuà. Primera vegada que faig fideuà. No sé què passarà, potser acabem demanant pizzas, però a mi m'han dit torrar aquí, el primer és torrar els d'esto. Doncs jo aquí torradets els fideuets. Alguns més, alguns menys, veurem què està més bo. I tenim més o menys tot por aquí. Després el resultat. Hola, Oloreta! Esto que és? Quina pintaca! Pintaca. A veure el sabor. L'olor i la pinta és bona. Bueno, a veure com ha quedat aquesta fideuà. Primera que fa. La pinta la té bona. Sí? El sabor... A veure. Pues home, no sé. seria raro que ara fos escarós. Seria raro. No sé que hagis fet servir un ingredient que no toca. Hagis posat aquí... Jo, per exemple, sé canjant, perquè com hi ha bolets, sé canjant, potser no li agrada tant. Bueno, però es pot treure. És molt complicat a fer que tothom li agradi. I ja són les sucarraetes, que jo me les deixaré per mi. També pots fer el sucarraet? Porque quien parte y reparte se queda la mejor parte. Oh, yeah. En català com es diu dir això? Qui parteix i reparteix es queda la millor per ell mateix. Segur que hi ha Pompeu Fabra total. Qui ho sàpiga, que ho comenti down below. Aquí sota. En català és aquí sota. Comenta aquí sota. Perquè si no refredarà. Bueno, doncs ja tenim la fideuà. A veure, què tal? A veure. Bona? Sí? Bona? Sam, prova-la tu, a veure. Saps què m'he oblidat? L'allioli. A veure, A veure. A mi l'ha sigut el primer en Sí? provar-la. Molt bé, i ara jo. A veure... Molt bona! Ja, és Lluneta? boníssima. Ara ja pots fer fideuàs. Ok. Marta. Vine cap aquí. Mira esto. Bueno, sense més, què? Sí? Que sí. I pasta de full, que sempre és bona, pues la barreja... Doble buena. Exacte. Com això? Pues vinga. Està molt bona. Oh yeah. Pol, l'experto del xocolate, sí? Vinga, Xan. Jo haig de provar. Espera, que acabi de gravar. A veure. Espera. Mira què es menja. Sí? Saps què li he posat? Rico? Una cacauet. Rico. Tot està preparat pel campionat mundial de 1. Estem fent la primera partida d'escalfament. Oficial. És oficial. D'escalfament. Ara sí, ja comença el gran combat de les arts marcials. De l'Uno. Però bé, arts marcials. Som-hi! Anna versus Pol, ha passat l'Anna. Seguim. Mama contra Sam, ha guanyat en Sam, que passa a la semifinal. Y Sam, ¿te puedes sentar aquí? Jan contra Rubén. Guanya Jan! Estamos locos. Atenció, perquè ha guanyat la Marta més Pol. Jo eliminat. Sam contra Anna i guanya en Sam. I passa a la final. Passa a la gran final. Segona semifinal, ha guanyat en Pol Marta.
El ball de la final. Ha guanyat la Marta! Sense jugar. Marta Pol. I el més xulo del campionat és que ha estat plovent tota la tarda. Sabeu aquella cançó d'una partida de risc, un trivial, un parxís? Que deia alguna de una tarda lluviosa, no sé què? Pues mireu. De qui era això? Mecano? Era Mecano? No ho recordo. Però mireu. Quin bé de dia que ens ha acompanyat en aquesta tarda de jocs de taula. Sí, dona gust. No sé si us he explicat mai que jo les teles les tinc totes anul·lades. És a dir, que aquesta tele no té cable d'antena ni res. Ni veig la TDT ni la tele normal. Tenim 3 teles a casa i totes tenen un Apple TV darrere. Llavors, totes tenen un sistema que va amb aquest mando, que és el de l'Apple TV, perquè em posen molt nerviosos els mandos i els sistemes operatius de les teles normals, que van normalment amb Android TV, i està ple de publicitat i és un rotllo, i prefereixo treballar amb Apple, perquè a més, l'Apple TV està sincronitzada, de forma que si jo aquí afegeixo una app, m'apareixen les altres 2 teles, i a la de l'oficina també, va tot sincronitzat. I ho tinc tot en un únic compte, i està molt bé, perquè si estic veient un vídeo de YouTube aquí, paro i segueixo una altra tele, i se'n recorda per on vaig, i el mateix amb l'oficina, i amb tot. I està molt bé. I podem tenir diversos usuaris aquí. Això no està patrocinat per Apple, però, veieu allà? Doncs jo podria canviar l'usuari i posar altres usuaris. Que xulo! Molt pràctic. Vosaltres ho feu així o no? I si en algun moment perdeu un dels mandos, o no el trobeu, perquè es perd pel sofà i aquestes coses, podeu fer servir l'iPhone de mando! Inclús podeu triar, veieu? Podeu triar la tele, de totes les que teniu. Trieu la tele i dieu, doncs ara faig servir l'iPhone. Que ets d'Apple, arribarà lluny, els tios.